Les crítiques que el govern de Pedro Sánchez ha despertat entre diversos governs autonòmics per la seva gestió de la crisi del Covid-19 deixen clar que la qüestió territorial espanyola no ha perdut el seu paper central. D'altra banda, tenim que el govern del Botànic, al País Valencià, ha sigut pioner en moltes mesures que més tard s'aplicarien en la resta de l'Estat, com ara el ficar en mans de la sanitat pública els recursos de la sanitat privada per abordar aquesta crisi. D'aquest i de molts més temes parlarem avui en el programa de la taula. Tenim d'una banda a Paula Tuzón, secretària autonòmica d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica i membre de l'executiva d'Iniciativa del Poble Valencià. Hola, Paula. Hola, bon dia, què tal? I a Ferran Martínez, que és diputat de Podem a les Corts Valencianes. Hola, Ferran. Hola, què tal, com esteu? Passem al primer bloc, gestió del Botànic i de la crisi del Covid-19. El Botànic va ser un dels primers governs en aprovar mesures urgents contra la pandèmia del Covid-19 quan va posar a disposició de la Generalitat Valenciana tots els recursos sanitaris, incloent la gestió de centres privats, així com de les mútues d'assegurança privada. A més de la intervenció de la sanitat privada, es van prendre mesures de contenció polèmiques, com ara la suspensió de celebracions de festes tradicionals, com les Falles, la Magdalena o, més recentment, les fogueres d'Alacant. Moltes d'aquestes mesures han servit com a full de ruta per a la resta d'administracions arreu de tota la geografia espanyola. Ens agradaria que ens feu una valoració de la gestió del govern valencià enfront de la crisi del coronavirus. Si vols començar tu, Ferran. Vale. A veure, jo crec que ara és molt fàcil que en retrospectiva ens posem a analitzar si es van prendre mesures en el moment adequat o si se deurien haver pres abans. No? És allò del capitán a posteriori, no? Que sempre, una vegada tot ha passat, sempre tens una major perspectiva i una major capacitat de crítica. Jo crec que en les mesures que han pres el conjunt dels governs arreu del món i sobretot en la Unió Europea hi havia un balanç entre les conseqüències que podien tindre la crisi sanitària del Covid-19 i, d'altra banda, les conseqüències que podien tindre determinades mesures governamentals sobre l'economia i el conjunt de la societat. Aleshores, crec que totes les mesures que s'han anat prenent al llarg del temps han hagut de fer un balanç entre les dues qüestions. Dins d'aquest balanç, el govern valencià és cert que es va avançar a altres administracions públiques a l'hora de prendre mesures que tenien a veure amb la sanitat, però que també tenien a veure d'alguna manera pal·liar l'impacte econòmic que això podia ocasionar en el conjunt de la societat. Ara bé, també és cert que les mesures que nosaltres podem prendre en el camp econòmic són diferents de les que podem prendre en matèria sanitària. Les competències en sanitat estan transferides a les comunitats autònomes, però diguem-ne, la capacitat de dispar que nosaltres tenim en quant a gestió econòmica és molt més reduïda que la que pot tindre el govern central, perquè les competències en matèria de treball, per exemple, no estan transferides i estan en mans de l'Estat central. Aleshores, jo crec que en matèria sanitària sí que ens vam avançar i sobretot la mesura que estaves comentant ara de posar diguem-ne tota la sanitat privada al servei de la sanitat pública va ser una mesura molt, molt encertada. Crec que en quant a mesures econòmiques nosaltres ens vam avançar al govern central, però diguem-ne que amb mesures que tenien un calat inferior. Per exemple, vam fer una moratòria als lloguers de l'habitatge públic, però qui tenia capacitat per a fer una moratòria sobre el conjunt de lloguers era el govern estatal. Nosaltres hem pres mesures sobre els autònoms, però qui pot prendre mesures més determinants respecte al pagament de quotes a la Seguretat Social, respecte als ERTEs, respecte als lloguers que han de pagar també les empreses, doncs totes aquestes mesures les havia de prendre el govern central. Nosaltres, en aquest sentit, ens vam avançar, però sí que és cert que el conjunt de les competències, el més potent, en aquest sentit, estava en mans encara de l'Estat central. Aleshores, en conjunt, jo crec que l'administració autonòmica, la Generalitat Valenciana, ha estat al capdavant de la gestió de la crisi. Crec que les crítiques que estem veient per part de l'oposició són un poc això, no? El capitán a posteriori. La major part de les crítiques que s'han fet no arriben a ser massa coherents o no es van produir prèviament a les mesures que va prendre el govern. És a dir, no han anat un pas per davant del govern en cap cas i, per tant, crec que s'ha fet una gestió
relativament eficaç, tenint en compte aquest balanç que vos deia entre qüestions sanitàries i qüestions econòmiques. Sí, més o menys estic d'acord en la valoració que has fet. Jo crec que al principi el que diferenciava la nostra comunitat autònoma d'altres era la traçabilitat dels casos. Nosaltres estàvem al principi en un escenari en el que se tenia prou de control sobre els casos que n'hi havia en comparació, per exemple, a altres llocs de l'Estat on ja tenien focus molt descontrolats. Jo entenc que en el moment en què se va veure que perdíem també aquest control, és a dir, que l'epidèmia començava a aflorar de manera descontrolada, va ser quan el govern valencià en aquest cas va prendre la decisió de aquestes mesures més dures que continuem tenint, sobretot en quant a restricció de moviment i socialització. Jo crec que ha estat bé que marcara aquest pas i que marcara aquesta valentia, no? Perquè veritablement lo del capitán a posteriori és molt fàcil, però sempre n'hi ha damunt de la taula el mateix debat. I és com contindre l'epidèmia sense destruir la societat, bàsicament. O sigui, al final és un interplay que és importantíssim, no? I com dic, tindre la traçabilitat dels casos a no tindre-la, jo crec que al principi és el que va marcar aquesta diferència. I també completament d'acord en el que deia el company, o sigui, el fet de el que aporten les autonomies en política de proximitat i en el coneixement de les necessitats socials de cada un dels territoris és importantíssim. I jo penso que el govern valencià en aquest sentit no només ha donat exemple de prendre mesures valentes, desagradables però necessàries, no? Relatives al confinament, sempre en paral·lel de mesures socioeconòmiques també necessàries per a pal·liar la crisi, no? Suposo que després al llarg de les preguntes tindrem temps de comentar, però en sanitat, evidentment, després tota la compra de material que estem veient, en educació, les mesures del xec comedor, no? que poden validar-les per anar al supermercat, a consum, o també les tablets. Després també tenim en inclusió tota l'adaptació de tota aquesta política social a les persones més desfavorides. Jo crec que ha hagut un esforç molt gran i realment pense que el govern valencià, sense entrar en competicions, no? Però pense que han donat un exemple al govern estatal en aquest cas. Jo crec que ha sigut una retroalimentació positiva de com aquestes mesures tenen que anar aparellades, no? D'acord, doncs ja passaríem al segon bloc, que ja és més per desenvolupar. Des del primer moment que es va decretar l'estat d'alarma, una de les primeres mesures va ser la concentració de competències fins ara autonòmiques sobre el control de l'administració central. I des de Torra a Urkullu, passant per López Miras a la regió de Múrcia, s'ha criticat la gestió de l'Estat des d'un punt de vista territorial. I la pregunta seria, penseu que aquesta reacció a la recentralització de competències guarda més relació amb la crítica partidista al govern central de Pedro Sánchez o si per contra s'articula dins d'una dinàmica autonomista o descentralitzadora que posa de relleu la gestió del govern central de la crisi en l'aspecte territorial? Qui comença? Si vols començar tu, Paula, te vas a començar a parlar. No sé, jo crec que en una situació de pandèmia i de crisi és normal que n'hi hagi una iniciativa estatal clara, sobretot per les regions que en un moment determinat poden estar més desfavorides i n'hi ha una necessitat, diguem, d'homogeneïtzar les possibilitats positives en tot el país. Això no té que anar en detriment del consens en les autonomies i, com dic, de la compatibilització de polítiques, no? Perquè al final juguem a dos nivells. N'hi ha una sèrie de polítiques que a nivell estatal són absolutament necessàries i que les autonomies no tenen la capacitat de fer, però n'hi ha unes altres polítiques que gràcies a aquesta política de proximitat, de coneixement, d'heterogeneïtat dels territoris, són les autonomies les que poden marcar el ritme, no? Llavors, jo crec que ha d'haver un equilibri. És a dir, jo sí que entenc que n'hi hagi un hiperlideratge, si vols, o en un moment determinat una centralització, sempre que siga consensuada. I al final sí que crec que té que haver un equip tècnic que prenga les decisions més importants, que posi el marc i que dins d'aquest marc
com dic, pugui haver heterogeneïtats entre les comunitats que atenguen a les distintes necessitats. Respecte a si les crítiques han sigut o no partidistes o per criticar la gestió, bueno, jo crec que en un moment determinat també mostren les discrepàncies, no? És a dir, els governs autonòmics també són governs i també tenen opinions pròpies i jo crec que se poden debatre. A lo millor el debat seria a on se tenen que debatre, no ho sé, però a mi me pareix normal que n'hi hagi, els governs, vull dir, som tots corresponsables, tant el govern estatal com els governs autonòmics a distints nivells, per tant, a mi me pareix normal que en un moment determinat se puguen fer crítiques, no? I en la línia de la lleialtat, perquè jo crec que tenim que estar en un moment en què tenim que arrimar completament l'ombro i assumir que n'hi ha un equip que està dirigint això i jo pense que és molt important la lleialtat i des d'ací també dic que me pareix absolutament deslleial el que està fent algunes propostes des de l'oposició en un moment com este me pareix absolutament imperdonable, però des d'aquesta lleialtat ho també pot ser crític de manera constructiva. No? Jo crec que aquest és el punt. Sí, bueno, jo crec que hauríem de començar per plantejar-nos quina és l'escala adequada per a intervindre sobre una pandèmia que és d'àmbit global. No? Aleshores, a mi, davant d'un fenomen així, tendiria a dir, quan major siga l'escala de gestió del problema, millor. És més, si haguérem pogut tindre una gestió a escala europea d'aquesta crisi, moltíssim millor. El que passa és que la Unió Europea, com sabeu, té un dèficit d'institucionalitat. Només té una institucionalitat dura en el que respecta a la disciplina financera dels estats membres. Tant de bo haguérem pogut tindre una gestió sanitària mancomunada a nivell europeu, que desgraciadament no s'ha produït. Tant de bo poguérem tindre una gestió econòmica mancomunada a nivell europeu, que de moment no s'està donant. Donat que aquest nivell institucional no és tan robust com hauria ser, jo crec que té sentit que l'Estat assumisca, com estava comentant la companya, el lideratge sobre la gestió d'aquesta crisi. Per suposat, coordinant-se amb les comunitats autònomes i crec que és, de fet, el que s'ha fet. De fet, ningú ha posat en qüestió que s'estiguin sobrepassant els límits de la Constitució ni els límits competencials del govern. Després, planteja una derivada d'aquesta qüestió, que és tot el debat que va haver sobre el confinament o, diguem-ne, l'aïllament de determinades comunitats autònomes i específicament la comunitat de Madrid. Això haguera tingut sentit en un primer moment. Jo, francament, crec que la mesura que havia de prendre l'Estat és la que es va prendre, que era el confinament de totes les persones en les seues cases. Fonamentalment perquè estem davant d'un virus que en un gran número de casos, en un alt percentatge de casos, no mostra sintomatologia. Aleshores, jo crec que té sentit que adoptem mesures a escala estatal, donat que no podem prendre-les a escala europea i que les comunitats autònomes es coordinen de manera adequada en l'Estat. De fet, hi ha hagut determinades comunitats autònomes com la de Múrcia que per exemple, van demanar la paralització de tota l'activitat econòmica que no fora essencial, igual que ho va fer Catalunya, i després amb el que ens hem trobat és que el Partit Popular precisament critica que s'hagi paralitzat tota l'activitat econòmica no essencial. Aleshores, ahir tenim efectivament la utilització partidista d'aquesta crisi, que quan no se pren una mesura se critica per no prendre-la i quan se pren aquesta mesura se critica precisament perquè se pren. Jo crec que té sentit la gestió que s'ha fet. Sí que crec que una vegada comença a rebaixar-se l'impacte de la crisi del Covid-19, sí que pot tindre sentit començar a tindre una gestió més focalitzada a nivell territorial. Si, per exemple, ens trobem amb que hi ha determinades comunitats autònomes on l'impacte de la crisi està rebaixant molt més ràpidament que en altres, té sentit que prenguem mesures diferenciades en funció de la comunitat autònoma. Però jo crec que de moment s'han pres les mesures adequades i en l'escala que es podien prendre. Bueno, ahí estava també la crítica del Cuyo, per exemple, sí que anava en el sentit de que, segons ells, no s'havia
no s'havia consensuat què era i què no era una activitat econòmica imprescindible. Igual la crítica també anava un poc per ahí, amb la recentralització de les competències per a fer front a aquesta crisi, que se deixara un poc de banda als governs autonòmics, no? En aquest sentit, quan la crítica anava un poc per ahí, no sé què penseu. Sí, però fixa't que... Perdona. No, parla. No, que anava a dir que ahir, que aquesta és una qüestió que també estan posant damunt la taula el Partit Popular i Vox, també hi ha una qüestió de gestió de temps. Fixa't, hi ha hagut crítiques per part del PNV en el que respecta a indústries que estan instal·lades en el País Basc. En el País Valencià ens hem trobat, per exemple, amb la indústria del taulell. En Galícia, la indústria conservera. Vull dir que en cada comunitat autònoma, efectivament, té les seues especificitats i cada comunitat autònoma acaba fent el balanç que us deia al principi entre qüestions de seguretat sanitària i qüestions de balanç econòmic pur i dur. I cada comunitat autònoma, en funció de les seues especificitats, pot fer un balanç. Però el que és cert és que ni la indústria conservera, ni la indústria del taulell, ni algunes de les indústries a les que feia referència el govern basc es poden situar com a indústries, o sigui, com a sectors essencials durant aquesta crisi. Clar, evidentment, un govern autonòmic pot fer un balanç diferent del govern central per la importància que té un determinat sector en la seva economia, però crec que el que té sentit és prendre aquestes mesures a escala estatal, tal com s'ha fet, i a més controlant els temps, que és el fonamental en estos moments. No fer tard, no començar en debats que no tenen final sobre fins a on han d'arribar determinades mesures o a qui se li han d'aplicar. Crec que és racional, té sentit que el govern tinga certa capacitat per a marcar els temps i per a marcar també, diguem-ne, l'escala, l'arribada, l'alcance de les mesures. Molt bé. Anaves a dir alguna cosa abans sobre aquest tema? Sí, no, jo crec que n'hi ha un rerefons que està constantment en este debat, quan debatem el que és essencial i el que no, quan debatem si s'ha de ser flexible, quan estem parlant de tot això, és el que comentàvem al principi, això és un interplay entre parar una epidèmia i veure les conseqüències socials que té i la capacitat social que tenim de tirar avant, no? Perquè al final, quan parlem d'economia, no parlem com un ens aïllat, no? Sinó que és socioeconomia o són mesures socials el que li permet a la gent viure. I és tot això el que està darrere de la taula, o sigui, totes les pèrdues, quan poden perdurar, en fi, al final la gent té que endur-se menjar a la boca i tu pots posar una sèrie de paquets de mesures i d'ajudes potentíssimes que vinguen d'Europa, que vinguen de l'Estat, mai van a ser suficients. Vull dir, sempre, com dic, se té que tindre i retindre i tornar a tindre aquest debat i és una qüestió que se té que avaluar constantment. Aleshores, se declara una sèrie de treballs que són essencials. Me pareix normal que després d'aquest debat tinga que matisar-se per autonomies, perquè al final el que és essencial i el que no depèn molt de la capacitat de subsistència que té una determinada societat. No? Vull dir que crec que la gestió dels temps que deia el company és important. Després també se tindrà temps d'avaluar millor com s'ha fet això. De totes formes, també n'hi ha una crida, no? És difícil estar preparats per una pandèmia. Vull dir, és que, clar, això passa cada molt de temps, afortunadament, i posa a prova les societats, evidentment. Les societats més preparades són les que eixen abans, però n'hi ha certes coses que és que podem mirar França, Alemanya, Itàlia, Estats Units, vull dir, mires on mires. Vull dir que... Sí, d'ahir, per exemple, l'article que va eixir en agost de l'any passat, on l'OMS advertia que cap país del món, cap sistema sanitari del món estava preparat si hi hagués una pandèmia o un virus molt agressiu. Però és normal, no? Vull dir, el que tens que tindre és capacitat de reacció. No pots tindre en estoc molt de material que per cert caduca i no pots tindre tantíssims sanitaris quan la normalitat no diu que els necessites, no? Vull dir,
Que pots tindre una societat preparada amb una capacitat de reacció major? Això, per supost, i tindrem que avaluar quins són els dèficits de la nostra societat i com els podem enfortir des de la investigació a una indústria més versàtil, no? O dedicar part del pressupost de seguretat a aquest tipus de successos que, per què no, també són de seguretat nacional, no? Tot això tindrem que avaluar-ho, però, clar, són esdeveniments que ocorren, afortunadament, cada molt. Ja no ha ocorregut sempre. Això també és molt important que ho tinguem en compte. Vull dir, fa 100 anys vam tindre un episodi que se va cobrar moltíssimes vides i són episodis que continuarem tenint, no? Però això és com en Japó, no? En Japó tenen els edificis preparats per a grans terratrèmols perquè és un esdeveniment que passa de manera prou freqüentment, no? Però així no. Per què? Pues perquè mai tenim terratrèmols. Vull dir, és que tenim que entendre també en fi, que estem en un moment molt, molt, molt especial i el que tenim que mesurar és la nostra capacitat de reacció. Sí, jo crec que ahir n'hi ha com 3 debats de fons que s'estan donant i sobre els quals haurem de prendre decisions quan passi el més dur de la crisi. El primer té a veure amb les diferències que hi ha hagut en el tractament d'aquesta crisi per part de determinats estats d'Àsia Oriental, Corea del Sud, Japó, Xina, que van prendre mesures de confinament molt rígides i molt dures i que, a més, han funcionat. I si això estableix, diguem-ne, una diferenciació entre el funcionament més eficaç d'un estat autoritari o d'una societat democràtica, i això és un debat que està ahí. I, evidentment, no crec que la qüestió estiga en que un estat autoritari sigui més eficient que un estat democràtic, però, tanmateix, sí que hem de reflexionar perquè en determinats països determinades mesures de confinament han funcionat millor que en altres i perquè s'han pres més ràpidament que en altres. Una segona qüestió té a veure amb el teixit productiu, que és nosaltres estem havent d'importar un munt de material sanitari des de Xina. Aleshores, si determinades indústries que són estratègiques i que tenen un caràcter estratègic, en aquest cas, per abastir-nos de material sanitari que necessitem, penseu que determinats estats europeus van tancar les seues fronteres i es van negar a exportar material sanitari en un determinat moment, una mesura que ja s'està rebaixant. Per tant, una qüestió damunt la taula és si hi ha determinats sectors estratègics de la nostra indústria que no hauríem de permetre que es deslocalitzen, i un tercer té a veure amb la gestió dels serveis públics. O sigui, el que ha passat amb la privatització de la sanitat, el que ha passat amb l'externalització de la gestió dels centres de majors o amb altres serveis públics, el que ha fet la Comunitat de Madrid, posant els menús infantils en mans de Telepizza i de Rodilla, en comptes de fer com ha fet la Generalitat Valenciana, que és donar-li diners a les famílies perquè puguen anar al súper a fer la compra. En fi, jo crec que això és una tercera pota del debat, però que, com s'ha dit, haurem de tindre quan passi el pitjor de la crisi. Sí, també tenim que tindre en compte, i ahí està en la línia de lo que acabes de comentar, que al final els estats que han invertit també en el sector científic-tecnològic també són els que ara mateix tenen més capacitat de reacció, perquè Corea del Sud té un dels laboratoris més grans capaços de fer tests, vull dir, i en Alemanya també els passa una cosa semblant, que tenen molta capacitat científic-tecnològica d'aplicar aquest testing, perquè tant el test com la capacitat sanitària dels països és el que va marcar si van eixir abans o no van eixir abans d'esta crisi. I el que comentava el company també de la capacitat sanitària, estan les dades de com en l'última dècada tots els retalls que en el seu moment se van fer en sanitat en l'època de la crisi per part del Partit Popular, com això ha revertit en una capacitat sanitària menor de la que podríem tindre. Tenim un sistema públic sanitari fortíssim, amb uns grans professionals, però que en un moment determinat, sí, evidentment, això és el que marca la diferència entre un país i un altre. Els serveis públics i els serveis socials, com de forts són, la versatilitat del teixit productiu, que és el que tu has dit, i la inversió en ciència i tecnologia. Jo crec que són aquests 3 eixos sobre els que després tindrem que prendre nota. No estem mal en tot, en algunes coses crec que hem donat exemple i en concret la Comunitat Valenciana crec que està donant un molt bon exemple de la gestió de la crisi i ho podem veure, no? Tant en
la estabilització de la corba, sense posar les campanes al vol i en tot el paquet de mesures socioeconòmiques que s'han pres des d'un primer moment. Vale, doncs ara passaríem al tercer bloc, que estàvem parlant de la gestió del Botànic durant la crisi. Ara el tercer bloc és el paper del govern autonòmic en l'escenari post-crisi, què passarà després. I què passarà després el dia després del Covid-19 és un dels debats més amples que estem tenint durant la quarantena. Sembla que el govern central, si bé tímidament, està centrant-se en fer front als efectes de la crisi econòmica des d'una perspectiva social. D'altra banda, tindríem l'exemple, com ha comentat abans Ferran, de la Comunitat de Madrid, que ha decidit suspendre el cobrament d'impostos i està fent campanya per les donacions. Tant que el Twitter de la presidenta Díaz Ayuso a vegades sembla més una agència de publicitat després que van fent donacions que el compte d'una representant pública. Aleshores, la qüestió seria quina postura penseu que és la que hauria de tindre el Botànic quant a les possibles conseqüències econòmiques i socials, que ja estem veient algunes, de la crisi del coronavirus. Claro. Es que al final es una pérdida completa de control, ¿no?, sobre les polítiques públiques, ¿no? Quan tu dius, pues lleve els impostos i me quedo a merced de les donacions. Vull dir, quin control tens sobre la gestió pública? O sigui, al final tindre una capacitat de decisió sobre els teus recursos és important sempre, però en una crisi encara més. Aleshores, jo crec que ahir és fer una anàlisi de les capacitats econòmiques de les autonomies. Evidentment, tindrem que valorar els diferents recursos econòmics, d'on podem vindre i d'on els podem traure i bueno, sobretot, jo crec que la paraula que més sentirem serà la de reactivar, no?, o reengegar tot. Això no se soluciona a cop d'ajuda. O sigui, són necessàries les ajudes, absolutament, però al final tenim que ser ràpids i tenim que ser intel·ligents en veure com tot aquest paquet d'ajudes el que fa és parar, diguem, l'estampida, però després n'hi ha que començar a engegar-ho tot. Com dic, jo pense que ahir tenim que fer un esforç molt gran per augmentar el nivell de test en la nostra comunitat i poder fer aquestes mesures graduals i començar per tots els sectors, des de les xicotetes i grans, des dels autònoms, els treballadors, en fi, tot tenim que alinear-ho i en fi, ajuntar esforços per a fer-ho l'abans possible. Sí, jo crec que de la mateixa manera que s'han pres mesures, diguem-ne, molt de cop i volta sobre les restriccions, sobre l'economia, la mobilitat de les persones, i això crec que això serà totalment el contrari a l'hora d'eixir d'aquesta crisi. Suposa que anirem a una eixida molt més gradual, que les mesures d'excepció que s'han pres s'aniran revertint de manera molt més gradual i, per tant, la recuperació econòmica que es plantejava si se tindria forma de V, tindrà una forma de V pot ser, però diguem-ne que serà molt més progressiu, molt més gradual la recuperació. Això d'una banda. D'una altra banda, jo crec que aquesta crisi ha posat damunt la taula la necessitat de que l'Estat i les institucions tinguin el lideratge també en el terreny econòmic. Crec que, de fet, així convé recuperar allò que deia Nixon, no? Ara tots som keynesians. No? Ara, de sobte, tot el món s'ha convertit en keynesià i en socialdemòcrata arran d'aquesta crisi. Fins i tot els neoliberals més extrems s'han convençut de que és necessària la intervenció de l'Estat en l'economia i el lideratge de l'Estat en l'economia. Crec que això farà que posem damunt la taula el debat sobre la necessitat, primer, de que els serveis públics estiguin gestionats per les pròpies institucions, posar fi a les privatitzacions que s'han fet dins de lo públic, però també que ha d'haver una gestió econòmica més potent per part de l'Estat de lo que hi ha hagut en les darreres dècades. No? I això ens porta a un tercer element, que és el que no s'està tenint fins ara, el debat sobre qui paga tot això. Perquè s'estan prenent tota una sèrie de mesures que en el cas d'Espanya són més ambicioses que en molts dels països del seu entorn, també perquè la crisi està tenint un impacte major, però la qüestió és qui paga tot això. I així
per exemple, s'està posant damunt la taula la intervenció del Banc Central Europeu, de les institucions europees, de la concessió de garanties, d'avals i això, però al final el que anem és un escenari en què l'Estat augmentarà el nivell de deute d'una manera bastant forta i haurem de fer front a aquests deutes. I, per tant, haurem de plantejar-nos què és el que han de fer les institucions. Des del meu punt de vista, haurem de pensar quines polítiques fiscals, amb quines polítiques fiscals podem innovar i, sobretot, tenint en compte també que no tots els sectors econòmics s'han vist afectats de la mateixa manera. Hi ha hagut sectors que estan patint les conseqüències d'aquesta crisi d'una manera especialment dura, no? Pensa, per exemple, en el turisme, en la restauració, en altres tipus de negocis, però hi ha altres sectors. Posa un exemple, les tecnològiques, Netflix, Google, Facebook, que no s'estan veient molt beneficiades per l'impacte d'aquesta crisi, o determinades cadenes de supermercats que estan augmentant molt els seus beneficis. És possible que els sectors que s'hagin vist especialment beneficiats per aquesta crisi hagin de ser també els que contribuïsquen. I si també durant la gran recessió del 2007 vam aportar entre totes i tots més de 60.000 milions d'euros de diners públics a les entitats financeres, potser és el moment que les entitats financeres comencen també a compensar aquelles ajudes. No? I tenint en compte també que en determinats moments de crisi o en determinats moments d'esforç bèl·lic al llarg de la història s'ha exigit també el compromís i un esforç equivalent per part de ciutadans i que havien de contribuir els ciutadans en funció del que tenen. Poso un exemple. En Alemanya, després de la Segona Guerra Mundial, per a finançar la reconstrucció del país, el que es va fer és que les grans fortunes del país havien de prestar a interès zero bona part dels seus patrimonis a l'Estat per a finançar aquesta reconstrucció. Potser hem de pensar en impostos fins i tot a una escala major que l'estatal, tant de bo poguérem aplicar-los a escala europea sobre els grans patrimonis, sobre les transaccions financeres, sobre determinats sectors de l'economia per a que financen la reconstrucció de la nostra economia. Sí, jo crec que has dit una cosa clau. La ciutadania va ser forçosament generosa en la crisi del 2007-2008 i jo crec que és el moment que els bancs que els vam rescatar nosaltres, o sigui, tal qual, retornen este favor. I després jo crec que una cosa que ens ha deixat esta pandèmia clar és, i ahí jo sí que crec que tindrem que fer un bon anàlisi a posteriori, és la falta de protocols robustos a nivell internacional. O sigui, no sé si algú esperava una altra cosa. Jo no, però des de luego un protocol robust podria haver ajudat un poc a aquestes lluites de material, com els materials estan pujant de preu en les aduanes. Vull dir, això és una falta de protocol a nivell internacional. I si a lo millor entre, no sé, distints països d'altres continents és complicat, jo crec que sí que és exigible la falta de protocols més robustos a nivell d'Europa, vull dir, a nivell de la Unió Europea. No? I en aquest sentit, la pregunta que tu has posat damunt de la taula de qui paga això, jo crec que té que haver una exigència a que qui se té que fer càrrec, que en aquest cas jo penso que és l'ens més global, doni un pas endavant i se faci càrrec, perquè crec que no pot funcionar d'una altra manera. És a dir, una resposta internacional requereix un problema internacional requereix una resposta també internacional. No? Si no, ens estaríem aprofitant o s'estarien aprofitant d'una espècie de dumping entre estats absolutament aleatori. Aleshores, què pensaríeu o si penseu que el govern valencià té molt de marge de maniobra a l'hora de fer front a aquestes conseqüències, ja que precisament una de les principals indústries que tenim així és el turisme i es va veure que, com va dir Ferran, se veurà especialment colpejat per aquesta crisi. No sé quin marge de maniobra penseu que hi ha. Jo crec, perdona, el turisme és evident tot el sector de la restauració, però és que això va molt més enllà. Vull dir, és que l'acadèmia de ball així en l'esquina de mi calle està tancada i no va obrir, i a lo millor ja no obri. El cafè, bar, ludoteca, perquè feia coses per als xiquets, des de la
clínica de fisioteràpia o la clínica del peu, del podòleg, vull dir, tots els serveis dels bars. Sé que el sector del turisme és un punt molt important en l'economia de la nostra autonomia, però això té una capacitat de penetració molt forta si no tenim una capacitat de reacció molt, molt forta. Vull dir que al final se trata de posar diners i de fer una economia expansiva lo màxim possible, que és el que comentava abans el company, per a tornar a reactivar-nos i per a que això se noti el mínim possible, per a que no suposi una crisi d'anys. Jo crec que d'alguna manera el que necessitem és que les institucions europees s'avinguen a prendre mesures del calibre que aquesta crisi requereix, que des de les institucions europees, fonamentalment des del Banc Central Europeu, des de la Comissió Europea, des d'altres instàncies com el Banc Europeu d'Inversions, es facilite diners, recursos, avals, préstecs, línies de crèdit als governs estatals i que els governs estatals transferisquen recursos a les comunitats autònomes també. I en aquest cas, que la Generalitat Valenciana tingui els recursos necessaris també per a poder, d'alguna manera, liderar la recuperació econòmica en tots els terrenys, agricultura, en el sector serveis, en la indústria, i tinga capacitat de posar diners i de reactivar l'economia. Ara mateix no estem en una fase keynesiana, sinó que senzillament estem en una fase de paralització de l'activitat econòmica, però una vegada passi la crisi sí que haurem de reactivar la demanda i tractar de que les empreses que en aquests moments estan aturades puguen reemprendre la seva activitat, tornar a contractar als treballadors que s'han vist acomiadats, als autònoms que han hagut de parar la seva activitat. Jo crec que això requeriria que es transferisquen recursos des de l'administració estatal a les administracions autonòmiques. Però ahir també hi ha, com un poc en línia amb el que preguntaves, la diferència en la voluntat de com s'aborda aquesta gestió per part de diferents comunitats autònomes. Jo crec que ahir la diferència entre la Comunitat Valenciana i la Comunitat de Madrid és evident. O sigui, jo no crec que hi hagi ningú que amb un mínim de franquesa es pense que l'economia es podrà reactivar a base d'incentius fiscals. Això l'únic que farà serà ahondar en el forat en el que es trobaran les administracions públiques. Necessitem que les administracions públiques lideren i per això necessiten recursos, no desprendre's dels pocs recursos que tenen. Per tant, jo crec que el que està fent la Comunitat de Madrid i les propostes que estan posant damunt la taula formen part d'una lluita ideològica per tractar de que els de sempre seguisquen sense pagar, sense fer-se càrrec dels efectes de la crisi, i crec que, en paral·lel, la Generalitat Valenciana ha de posar damunt la taula que a qui hem d'ajudar és a qui pitjor està i que qui millor està ha de fer un esforç addicional per contribuir. Sí, i d'ací també, encara que, vull dir, lo econòmic és important, però no ens oblidem de lo social i de l'enllaç que té lo social. O sigui, la necessitat d'adaptar tots els protocols, i jo crec que això en la Comunitat Valenciana també s'està fent molt bé, d'atenció social a la situació d'alarma i a la situació post-alarma, o sigui, quan això acabe. O sigui, tota la gent que està en una situació de vulnerabilitat, no se trata només de tindre capacitat econòmica que també, sinó adaptar tots aquests protocols que asseguren que tot funciona com funcionava. És a dir, jo crec que ahir nosaltres sí que estem reaccionant molt bé. D'acord, doncs passem ja a les conclusions. Si teniu alguna més a dir, teniu 1 o 2 minuts per a concloure. Cadascú, si vols començar tu, Paula. Jo crec que estem vivint una situació excepcional que ningú, evidentment, esperàvem. Crec que en aquesta situació tenim que demostrar valentia i jo crec que estem demostrant molta rapidesa a l'hora de reaccionar, no només en les mesures de contenció de l'epidèmia, sinó també en les mesures socioeconòmiques que estan anant en paral·lel i que
jo crec que estan demostrant una bona gestió i molt de moviment per part del govern valencià, no només aconseguint material, sinó també interpel·lant a les empreses valencianes en la fabricació, en tot el que té a veure en educació, en la beca menjador que hem mencionat abans, lo de les tauletes, el Plan Mulan, com s'han adaptat des d'inclusió, la protecció del personal essencial. És importantíssim que arribi material per a que el personal sanitari primer, però després tot el personal del sector productiu primari, no? que continua treballant, el sector de residus, que continua treballant per a que aquests residus se puguen tractar de manera adequada. O sigui, tot aquest engranatge se protegisca. Jo penso que el govern valencià s'està manejant molt ràpid. Crec que tenim que continuar per aquesta línia i començar ja a pensar en què passarà després per a reactivar lo abans possible i que la societat pugui tornar a ser la que era. I sí que m'agradaria acabar en una reflexió un poc més genèrica respecte a lo que comentava abans el company de societats més autoritàries versus societats més democràtiques. És molt necessari entendre que no estem en una guerra, estem en una pandèmia. Jo penso que això és molt diferent. Crec que tenim que fiar totes les nostres esperances a lo que ens diuen el sector científic i els comitès científics i crec que també tenim que tindre un lideratge polític dins de la democràcia i dins del consens molt elevat, que els càrrecs públics, que els poders públics se posen al capdavant i lideren junt als científics i sobretot que la societat se mantinga informada, que coopere, que siga solidària. És molt important interpel·lar al ciutadà per a que estiga actiu i informat i no considerar que la societat és un ens que necessita ser controlat i apagat com si no poguera dir res i que això ho té que tindre només un manu militaris. Vull dir, en absolut, crec que les societats democràtiques ben organitzades són precisament les que seran capaços d'eixir d'ací, d'esta situació més ràpid i amb una salubritat social molt major. I volia acabar en aquesta reflexió un poc més genèrica perquè jo crec que estem donant un bon exemple de consens, de recolzar-nos en els científics i de democratitzar aquestes decisions el millor possible. Ferran? Pues aprofita per portar el tema a l'escala europea, perquè és el que més em preocupa en aquests moments, els debats que s'estan produint entre els diferents estats de la Unió Europea sobre com s'ha d'intervindre en aquesta crisi. Crec que si les institucions europees hagueren estat preparades per a gestionar la crisi en el moment en què es va començar a produir l'extensió del Covid-19 en Itàlia, potser els resultats o l'extensió del virus haguera sigut menor. Crec que s'haguera pogut gestionar de manera més eficaç i crec que en aquests moments que s'està produint una negociació molt dura entre els estats membres de la Unió Europea sobre com s'aborda la crisi, com s'aborda la recuperació econòmica, crec que estem repetint exactament el mateix patró d'errors que es van cometre amb la gran recessió del 2007. Cal recordar que en aquell moment la Reserva Federal en 2008 ja va prendre mesures d'intervenció sobre la seva economia i sobre el seu sector financer molt més ambicioses que el Banc Central Europeu, que va optar per una política molt més rígida d'aplicació de la doctrina d'austeritat, a la qual va haver de renunciar a partir de l'any 2012 per aplicar les mateixes polítiques que estava aplicant la Reserva Federal i que li venien exigint els socis del G20. En aquests moments es repeteix el mateix patró. Hi ha governs que estan intervenint d'una manera molt més ambiciosa i tanmateix se reprodueix la mateixa discussió que es va produir en l'any 2007, en la qual Alemanya i en aquest cas també els Països Baixos, Àustria i altres estats que diguem-ne formen part de l'àrea d'influència més propera a Alemanya estan tractant de bloquejar qualsevol pla conjunt d'intervenció econòmica i sobretot en base a arguments que no tenen cap tipus de rerefons econòmic, sinó que es basen bàsicament en que les societats del nord d'Europa són creixentment euroescèptiques, creixentment receloses de les institucions europees i això obliga els seus governs a adoptar també aquestes posicions. Per tant, tenim encapçalant, liderant la Unió Europea, un govern alemany que és creixentment euroescèptic i creixentment reticent a prendre
mesures a abordar polítiques en clau europea i això és un autèntic desastre. Per tant, crec que la batalla principal ara mateix està allí. Crec que el Banc Central Europeu i la Comissió Europea han d'abordar mesures d'un calat molt superior als 100.000 milions d'euros que s'han posat fins ara damunt la taula i espero que l'aliança entre els estats del sud d'Europa, Itàlia, Espanya, ara també França, però també altres estats com Grècia, com Bèlgica, Portugal, puga d'alguna manera, esta vegada sí, revertir la situació i les posicions que tenen els estats de més al nord d'Europa. Perfecte. Crec que hem tingut una estona molt agradable de debat i reflexió. Crec que hem aprofundit sobre molts temes i esperem aprofundir en els següents programes. Moltes gràcies, Ferran. Gràcies. I moltes gràcies, Paula. Moltes gràcies a vosaltres. Heu sigut molt bons ponents. I res, esperem en el següent programa de la taula. Gràcies. Vinga, adéu.